Continúe a mes protagonistas en el Nostre Pro de Tu. Anemara a allá Viu Juan Pello, todo un exemple de vida, y es esportista, pero una vida muy especial. Anemara, saludarlo ya con Eiser, per qué, Juanjo, buen día, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hola, buen día, vuelve. Gràcies per estar amb nosaltres. Anem a posar en context, perquè jo he dit que eres tot un exemple de vida, de superació. Recordes el dia que va canviar la teua vida? Bé, pues sí, sigui un 21 de juny del 2010, en el que bueno, va sofrir un, un accident, una, una agarrada de bou, i bueno, va perdre la cama, relativament. Uh -huh. Tú eres eh, molconegut en el en el món del Bow, en el mon de irse sí. al carrer per per les teues carreres y un día la teua vida va a cambiar porque estás contando, ¿no? El Bow te va a agafar y en ese y en ese accident, pues maloradamente vas a perder la cama. Supose que de primeres eh, la vida se complica, pero a Melpas del temps vas a conseguir renovarte, reinventarte y hoy en día eres eh, prácticamente un esportista. d'èlit, perquè jo no sé si n'hi ha alguna cosa que no has fet <laughs> o que no faces. La veritat és que poques, no? Eh, al final, la, la corna que jo duc és una corna que, que era mortal. És, si haguem agarrat la, cor, una corna de, la corna de Paquirri i la corna de José Tomàs, pues a veure si la meva corna i segons tots els, els cirurgians era, era impossible que haguera sobreviscut. A raïs d'ahir, quan un viatge vius i, i te sobreposes a, a esta corna i a l'amputació, només queda que, que viure no? i disfrutar de la vida. I al final és, és el que faig, no? disfrutar de la vida, treballar també, però bé, eh, faig mogolló d'esports, trialó, eh, natació en aules obertes, mountain bike, ara estic fent surf també i la veritat és que molt content. Uh -huh. Abans d'aquest accident ja eres esportista, ja practicaves aquests eh, estos esports? No, realment eh, estàvem en el que era el club d'atletisme de Pusol, se preparaven per estar eh, davant, de, davant dels bous, però fèiem alguna carrera popular, però poc més. Eh? Així, al nivell que, que de ara eh, no fèiem res, la veritat. Estar bé, estar bé físicament, perquè els bous sempre tenen quatre anys i vosaltres cada any complíem un o més, però eh, hasta ahí, el deport acabava ahí. Mm -hmm. Trobes a faltar alguna cosa de la teua vida d'abans? El estar de la cara del box siempre la trobata a faltar, ¿vale? La adrenalina que te, te pasa por el cos, eso es algo que es que me está toda la vida delante de de un animal, pues continúen teniendo la sensación de que lo necesiten. Y creo que ese es el motivo por el que estoy tan tantos tipos de deportes, ¿no? Creo que estoy, siempre continuamente estoy buscando el esa adrenalina, ¿no? Que me donaba me donaba la nuestra fiesta. Uh -huh. De todas formas, yo te viste en Puzol y te vi ahí en primera fila. No votes a, a, a al carrer, pero sí que estás ahí casi, casi, ¿no? Sí, es que al final... Yo siempre guardé, yo no le guardé rencor ni a la festa, ni al vou, ni a ninguno. Eso es eh, el vou feo lo que tenía que hacer, que era agarrarme. Y, y cuando tenemos nosotros una cornada cuando sufrimos una corna, sufrim una corona, es que fallemos siempre somos nosotros. Uh -huh. No es el bow Entonces, lo que es la nueva afición la tinta intacta, ¿no? La nueva afición siempre... sempre vaig a ser aficionat als bous, eh, la majoria dels meus millors amics estan sempre relacionats amb els bous, i bé, i en les festes del meu poble sempre estaré. No hi seré, perquè si no ja me tallarien el, el, coll directament a ser en un poble, però bé, estar sí, estar, estar i apoyar-lo sempre estaré. Es importante decir, Juanjo, que en el momento en que vas a patir ese accidente, ¿no? Ese accidente en el cual vas a perder eh, la, la cama, tú no eres cual, no eres el cual se ¿no? la ¿no? Al carrer, ¿no? Tú ya sabes, eh, pues muy profesional, daman del bote, pero el, el, el bote, estas cosas, ¿no? Te comporta estos riesgos. Mira. Eh... ...en toda la gente que yo parle ¿no? y me pregunten qué es lo que me va a pasar y todo eso, y su contes, y ya mucha gente que no antena esta afición nuestra, ¿no? y siempre te digo, bueno, es ¿estás, que estás loco, tal. Y yo siempre, lo mismo. un lo Matéis, un piloto de, de MotoGP, un piloto de Fórmula 1, al final es consciente de que te que caure, ¿no? en alguna curva, le diseñador la moto o el coche te que cobre, se trincará la clavícula, incluso ni en mes eh, pilotos que, que rodaos realmente, ¿vale? Entonces, yo siempre faché esa comparanza. Vosotros. Jo duc des dels 13 anys, duc ja des 13 eh, retallant bous, i des dels 8 retallant el que serien eh, becerros. Entonces, eh, nosaltres mentalment estem preparats per a que un bou ens pegui una corna. Sí que és cert que tampoc esperes mai que eh, perdre una cama per una corna, però bueno, és una cosa que jo crec que anem un poquet per davant de qualsevol altra persona que no hagi estat en la nostra situació de ser retallador o estar sempre davant de la cara del bou i després l'experiència que tenim de veure en moltíssimes cornaes. La veritat és que de vegades és difícil, és difícil explicar eh, pues, eh, l'afició, no? Jo també sóc aficionada, jo ho reconec, que sóc molt aficionada, per això te conec i per això t'he vist, <laughs> per, per Pusol. Jo mai votaria, això sí, jo mai votaria al carrer, però sí que, que m'agrada molt, molt disfrutar no? d'aquesta adrenalina que tu dius, eh, de, de veure passar el bou per, molt, molt de prop. Pero, pero, no sé cuántas vegades eh, has explicado ¿no? En la, en la vida, eh, la tigua historia y cómo se la aprende la Chen. Yo prácticamente la conté toches días, porque eh, son comercial y hecho cada día estoy en, en una persona, ¿no? Tienen diversas pues eh, reuniones toches días, entonces prácticamente Toches días lo explique ¿no? La Chen fica siempre cara de de este chico no está bien, ¿no? Prácticamente, ¿no? Total hasta que te deja explicar. Pues bueno, en el pueblo, al final, abrís la puerta de casa y lo primero que te trobes es un bau. Se famos de bow en mi casa han sido molt molt a la festa Que eso no vol decir que sigues bower que no, vital, porque muchos no de champley no le agraden y yo soy lo que soy per el bau. Entonces, la gente no acaba de entender un volver, ¿no? Yo intento, sí que siempre intento que mantengan y que se el que es esta festa ya que no hice en michos de comunicación como vos tienen totalmente touch no exacte con vosotros por lo menos que sapiquen el que ya que no es todo el, el que digo que no es eh, no ni es el maltracte ¿no? y, y que sapiquen que al final es, es una fiesta muy nuestro son tradiciones que vosotros cuiden mucho y que todos están voltando de, del bau, que lo que me vale vosotros es el bau. Juanjo, sé que has donat eh, xerrades no? per tal de contar la, la teua història de vida, com has aconseguit superar-te, com has aconseguit portar una vida pràcticament normal, on has incorporat eh, l'esport a quasi, quasi totes les hores de, dels eh, teus dies eh, i que eres eh, l'exemple no? per a persones que pues, estan passant eh, o estan, de sobte han patit un accident i estan en aquestes primeres setmanes, primers dies d'afrontar a el tema de las charlas eh, es algo que a mí me agrada molt. ya sigan empresas porque realmente cuando leen charlas en empresas eh, lo que hacemos es ayudar a esas empresas a que les carencias que tienen que no siguen tan carencias no a que tengan un un, un un ejemplo real de, de cómo te puedes adaptar o cambiar algunas situaciones uh -huh. que no son bonitas para la empresa Després quan anem eh Donet eh Charles en en Colage, es més gratificant de tot, no? El el estar en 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 la Chenchove, no? En en i que han tenen que en nesta vida per molt bé que estigam, eh sempre tenim que esperar eh, el palo, no? Que emos pegar a la vida. Uh -huh. Però que sempre tenen que que estar perdam de de tot això, realment. I bueno, és lo que jo sempre les dic, no? Que a mí el de Forma me ha ajudat per amor. Jo fins a la garrada jo el meu cap era en bous, bous i bous i, i, també tinc que dir una cosa, després de la garrada jo sóc una altra persona, i sóc superfeliç i, i la meva ment és molt més aguerta. Antes només tenia una cosa i ara tinc moltíssimes coses més. Al final són canvis que n'hi ha que acceptar en la teva vida i adaptar-te a ells. El problema ve quan a algú li, li, li una cama i veu que jo sóc capaç de fer un ultra-trail, campió d'Europa de trialó, que corren maratón si todo está y volen en, en dos, tres meses o, o en un año, ...hacer lo matiz que yo he hecho y ya comienzan a lesionarse. ¿no? Entonces, cuando paren a un sí que me toco calmarlos un poquito y baiserles sus poquiles aspiraciones en un primer momento, ...y después ya, pero supongo que podrán hacer de todo. Pero que no es todo tan rápido, ¿no? A mí, sí, claro. por lo que siga, yo puedo hacerlo todo muy más rápido, en 8 meses yo ya estaba competir y en un año yo ya era campeón de España. De... de trialó, però bueno, són coses també que no és lo normal, la veritat. La veritat és que quan la vida te posa no, en aquesta tesitura, com, com diem, només eh, n'hi ha, en principi, dos camins, el del negre o el del blanc. I tu vas decidir agafar el blanc radiant totalment i, a més, irradies aquesta sí. energia i aquesta alegria eh, per on passes. Eh? Juanjo, enhorabona. Moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres en prop de tu. Se veixem per ahir pel món de Guara, que ja comença sí. a tornar, veritat? Estem contents? Sí, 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 estem, estem molt bé, la veritat. I ja ara, hora. Estem... Juanjo Peña, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres a en prop anys. de tu. A vosaltres, un beset molt fort. Gràcies. Nosaltres continuem en prop de tu. Fem una xicoteta paradeta per a la publicitat i tornem de seguida. Fins ara.